Catalunya en alerta per fortes ventades i nevades intenses al Pirineu. Vegem tot seguit, però primer començant a repassar la situació meteorològica d'aquest divendres amb aquestes imatges de Barcelona, on hem pogut veure a primera hora del matí aquests rajos crepusculars amb un cel més aviat destapat i que han tingut un dia força estable i de temperatures ben suaus, ja que les mínimes s'han quedat per sobre dels 10 graus a molts punts de la capital catalana. Seguim amb aquestes imatges de la platja de Gavà, on hem pogut veure que les ventades d'aquests últims dies, tot i que venguin de ponent, des de terra, han permès alterar la situació marítima amb aquestes zones que han superat el metre o el metre i mig d'altura. Temperatures també suaus al migdia aquí a la costa central, que sovint han superat els 16 o 17 graus de màxima. Seguim amb aquestes imatges dels ports, on podem veure com el vent de mestral ha sacsejat amb força aquí a l'extrem sud, amb aquestes ventades, amb aquestes ràfegues que han superat localment els 70 km per hora. Podem veure com aquestes ventades també s'han donat en punts del Pirineu i han permès la formació d'aquests dimonis, d'aquests remolins de neu en punts dels cims de Vallter. Seguim ara amb els mapes. Per als pròxims dies podem veure en el mapa isobàric com de cara al pròxim dissabte es formarà aquí aquesta petita baixa pressió que ens abandonarà ràpidament i que no ens deixarà precipitació més enllà del Pirineu, però sí algunes ventades. De cara al dilluns ens arribaria algun front fred que ens deixaria un episodi general de pluges i hem d'estar pendents de cara a la resta de la setmana perquè seguiran ben actives aquestes borrasques atlàntiques que ens seguiran enviant fronts en diferents episodis, en diferents tongades de pluja. Podem veure com a hores d'ara el Servei Meteorològic de Catalunya ha activat alguns avisos per vent, sobretot en punts de l'interior i de la costa entre Barcelona i Tarragona, amb aquestes ventades que podrien superar localment els 60, 70 o 80 km per hora. Destacar sobretot en punts com el Penedès, també el Baix i l'Alt Camp i el Tarragonès, on es podien registrar ràfegues de més de 80 o 90 km per hora. Anem ara amb el mapa de símbols. Per demà dissabte serà una jornada marcada, com comentàvem, per aquestes fortes ventades i per nevades abundants al Pirineu. Podem veure com durant la matinada tindrem un cel més aviat tapat, amb algunes pluges de caràcter feble i dispers que podrien afectar diferents punts del Prepirineu, del sud de Lleida o de l'interior de Tarragona. També podrien tenir algunes nevades en punts del Pirineu occidental, preferentment en el vessant nord, sobretot durant aquesta matinada en cotes baixes o mitjanes. Durant el matí tindrem un cel més destapat cap a l'interior, amb presència d'alguns intervals de núvols alts o mitjans que deixarien el cel una mica emblanquinat en punts de l'interior de la meitat occidental, mentre que a punts de la costa i prelitoral tindrem més estones de sol. Situació diferent aquí al Pirineu, on tindríem un cel més bé tapat, pràcticament durant tota la jornada tindríem una situació molt ennuvolada, i és que de cara al migdia i a la tarda tornarien les nevades aquí al Pirineu, tant al seu sector occidental i podent estenent-se també cap al sector oriental, afectant també punts de l'Alt Urgell i de la Cerdanya. Aquestes nevades serien en cotes baixes o mitjanes al voltant dels 900 i arribant fins als 1.200 metres d'altura, aquesta cota ja a les últimes hores del dia, afectant sobretot aquí al sector occidental de la serralada, preferentment al vessant nord. A la resta del territori tindrem una millora, l'arribada d'alguns intervals de núvols mitjans i alts que serien més freqüents de cara a la tarda i serien el cel una mica més tapat, fins i tot un poc ennuvolat en punts de la meitat nord, però en teoria no haurien de tenir precipitacions fora del Pirineu. Més estones de sol a la meitat sud i a la costa del territori. El protagonista d'aquesta jornada seran les ventades que seran molt fortes, sobretot en punts de la meitat sud, que seran de mestral o de ponent i arribaran des de l'oest o des del nord-oest, que seria molt efectiva, sobretot en punts entre la costa de Barcelona i la Tarragona, amb aquestes ràfegues que podrien superar els 90 o 100 km per hora, com comentàvem, en punts del Penedès, l'Alt Camp, el Baix Camp o el Tarragonès, i que també serien molt efectives aquí al Delta de l'Ebre o a la Costa Daurada. Vent moderat també de l'oest, aquí a la costa central, i destacar amb la forta entrada de tramuntana, sobretot aquí a la costa nord. Vent molt intens aquí en punts de l'Empordà, en ràfegues que podrien superar els 90 o els 100 km per hora. Molta precaució. Baixada de les temperatures arreu del territori, amb màximes que es quedaran en 2 o 3 graus menys respecte als valors d'aquest divendres, de forma que tindrem màximes d'entre 12 i 15 graus arreu del litoral i del prelitoral, mentre que serà difícil superar el llindar d'aquests 12 graus en molts punts de l'interior. Pocs canvis pel que fa a les temperatures mínimes degut a la cobertura nuvolosa durant la matinada.
De cara a diumenge tindrem una jornada una mica més estable. Encara podrien tenir a primera hora del dia, a primera hora de la matinada, algunes restes de neu, algunes nevades residuals aquí en punts del Pirineu Occidental, preferentment en el vessant nord, en cotes baixes o mitjanes, però ràpidament anirien a menys. Tindríem una jornada de cel variable, amb alguns intervals de núvols alts i mitjans, que serien més freqüents al matí, podrien deixar el cel una mica ennuvolat o fins i tot una mica tapat, sobretot en punts de l'interior de la meitat oriental del territori, però que de cara a la tarda anirien a menys, oferint una tarda amb més estones de sol, sobretot aquí cap a punts de la franja de ponent. Pel que fa al vent, tindrem una treva de les ventades que han tingut els últims dies, amb un vent que seria de ponent o de garbí del sud-oest, que ho faria de forma suau aquí a la costa central i a la costa nord, mentre que en punts del delta de l'Ebre sí que tindríem una ràfaga moderada d'uns 30 o 40 km per hora, però ja sense assolir els nivells d'alerta que sí que s'assoliran de cara al dissabte. Pocs canvis pel que fa a la temperatura, sobretot les màximes, que es quedaran entre els 12 i els 14 graus arreu del litoral i prelitoral, mentre que a l'interior sí que encara ens mantindrem amb aquests valors una mica més freds, amb màximes d'entre 10 i 12 graus. Destacam, això sí, que baixaran les mínimes, tindrem matinades més fredes degut a la manca de la nuvolositat durant les primeres hores del dia. Anem ara amb els mapes per la pròxima setmana. De cara a dilluns tindrem una jornada força inestable associada a l'aproximació d'una borrasca que ens enviarà un front fred molt efectiu. Tindrem ja que el cel es quedarà ben tapat des de primera hora de la matinada, amb algunes pluges que en un primer moment es restringirien aquí al quadrant nord-oest del territori, que serien entre poc abundants i també algunes nevades generoses tant al Pirineu Occidental com al Pirineu Oriental. Seria ja de cara a la tarda quan arribaria una segona tongada de pluges i que seria més extensa i podria afectar pràcticament qualsevol punt del territori. La pluja seria menys intensa a l'extrem sud del territori i també al quadrant nord-est, però sí que podrien tenir algun ruixat més intens en punts de la Catalunya central o en punts del Prepirineu. Seguirà bufant aquest vent del sud-oest i ho farà de forma moderada, sobretot aquí a les comarques de costa del sud de Girona. Durant la matinada de dimarts encara tindrem algunes restes d'inestabilitat al terç nord, amb algunes nevades ja més bé anecdòtiques en punts del Pirineu Occidental i Pirineu Oriental i també algunes gotellades locals i poc abundants, serien pluges més bé de caràcter feble en punts de la costa de Girona i també de la costa nord de Barcelona. Millora del temps de cara a la tarda, l'obertura de clarianes, un cel variable i una atmosfera més calmada respecte a la jornada de dilluns. De cara a dimecres, però, torna la inestabilitat a Catalunya, les borrasques atlàntiques no ens donaran treva i podrien tenir el pas d'un front que escombraria Catalunya de l'oest cap a l'est i podria deixar una nova tongada de precipitacions general, sobretot a la meitat sud del territori, destacant també que podrien arribar fins a punts del Prepirineu o fins i tot deixar algunes nevades en punts del Pirineu Occidental. En aquest cas, la meitat oriental, la meitat est de Catalunya quedaria una mica més al marge, sense precipitacions, però sí que patirien aquestes ventades del sud-oest o de garbí, que podrien superar els 40 o 50 km per hora en punts com el Baix Empordà, deixant també la situació marítima una mica alterada. De cara a la segona meitat de la pròxima setmana, encara estarem sota la influència d'aquestes borrasques atlàntiques que mantindran el temps força inestable. Podem encara esperar els anticiclons perquè no es troben per ara a la vista i esperam, per tant, aquestes jornades amb temperatures que sí que aniran una mica a l'alça, però que també suposaran un augment de la nuvolositat i diferents tongades de pluja. Pel cas de dijous, aquestes precipitacions ens arribarien sobretot a la meitat occidental i algunes nevades també en punts del Pirineu Occidental. I de cara a divendres, aquestes precipitacions es concentrarien més a la meitat i sobretot al terç nord de Catalunya, amb aquestes pluges que podrien arribar també cap a la costa de Girona. Acabam amb aquestes imatges de l'evolució de la neu acumulada a l'estació de Baiter. Aquestes imatges s'han pres a la webcam de l'estació de Baiter i podem veure com des del 2021 fins al 2026 han tingut aquesta evolució, destacant el registre d'aquest any, oferint una imatge de neu molt més abundant, sobretot si ho comparam amb les imatges de 2024 o 2025. Podem veure que gràcies a les precipitacions que han estat molt abundants durant aquest mes de desembre i durant aquest mes de gener, aquí al Pirineu Oriental, ens permet tenir imatges com aquestes. I fins aquí el temps de Nacional.cat. Ens veiem aviat.